I aleshores tenim aquí una altra vegada el rei de la natura que apareix a la muntanya en un context completament diferent. No sé si l'os aconseguirà, aquest és el dilema, no? Si aconseguirà que hi ha més gent es dediqui a la ramaderia o que la poca que s'hi dedica deixi de dedicar-se. On peut pas refuser éternellement de la réalité. La réalité, c'est que il y a de plus en plus d'ours, il y a de plus en plus de prédation, de plus en plus de pertes avec ça, qu'on protège ou non. Tu vois, moi, ça me... Voilà, donc ça, moi, ça a tout cassé. Tout cassé, on parle que de ça, ça gonfle ma famille. Enfin, ma famille, on en a marre, mes amis. Enfin, je veux dire, voilà, hein, ça... T'as plus que ça en tête, c'est... C'est terrible. Particularment, no sóc partidari d'agafar un escopet en els matant a tots. No, jo l'únic que voldria és tenir la tranquil·litat i la seguretat de dir, poder continuar amb el meu ramat, poder pujar tranquil a la muntanya i saber que hi ha unes mesures que estan fent de manera activa per evitar que hi hagi aquestes aproximacions, atacs, depredacions, dis-ne com vulguis. La cohabitació és impossible, tel qu'on a les mesures qu'on nous propose. Je pense que c'est impossible. Ens hem deixat la pell perquè això sigui possible. Vaja, crec que les generacions que vindran no ens ho perdonarien mai que almenys no ho haguem intentat. No?